Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes al Consell de Barri de Sant Esmeral. Ja heu vist que està penjat pel barri, està penjat el ordre del dia del que vam parlar avui. Us el llegeixo breument perquè sapiguem quins són els punts que tractarem. El primer punt és l'aprovació de l'acte anterior, que el vam fer al novembre. Després la proposta de reacció de la vicepresidència del Consell, perquè tots sabem que el Consell de Presidents, el regidor del districte, el senyor Jaume Sanz. El tercer punt és informació sobre el projecte de com s'endega el projecte d'arranjament del carrer Cáceres Castellà Sant Frederic. El quart punt són les propostes per canvis de nom o de donar nom als jardins que hi ha a sobre del comitè de les vies. El cinquè punt és informació sobre el procés de l'elaboració del pla d'actuació del districte, el PAC. I un darrer punt, que seria el sisè, que és el tot obert de paraules, que tothom podrà dir la seva i comentar i fer les seves propostes, suggerències, etc. Tenim previst que hem començat una miqueta tard perquè venim del districte i hi ha una comissió de govern i per això vull disculpar el fet d'haver arribat a aquests 10 minuts tard. Voldria dir que teníem previst acabar a les 9, doncs com que ens hem endarrerit una miqueta, acabarem a les 9 i 10, 9 i 4. Perquè anem pensant que si ens allarguem una miqueta, el tòpic és fins a quarts de 10, primers quarts de 10. Doncs començarem pel primer punt, que és el d'aprovació de l'acte anterior, de la sessió anterior, que moltes de les persones que ja van venir de les entitats ja l'han pogut tenir a casa. Doncs si hi ha algun vot en contra, algun punt sobre la sessió anterior, ho diem ara, ho recollim i es podrà posar en la nova acta que puguem fer. Es dona per aprovada l'acta anterior. Doncs passem al segon punt, que és la proposta i elecció de la vicepresidència del Consell. De moment hi havia una primera proposta, una única proposta, que era la de Josep Maria Ribalta, i si hi havia alguna entitat que volia presentar alguna altra proposta, també la pot presentar en aquests moments. O si no, passaríem a la votació del senyor Josep Maria. Bé, doncs no sé com ho havíem de fer, però estaríem de fer les votacions, no? Si només hi ha un candidat, ja està. Doncs se sap que es poden votar en principi les entitats. És que no cal votar. Si no hi ha més candidats, és que... Doncs passem ja a... Queda aprovat que el senyor Josep Maria Ribalta és, en aquest mandat, el vicepresident del Consell de Barri de Sant Esmeral. Aleshores, li invitem a la taula i, a més, a partir d'ara serà ell qui dirigirà la sessió. Merci. No. Jo me'n guardi, que m'ho guardi. És voluntari i social. Els seus veïns van anar a la Sabadeta. Sí, jo. No, per aquí no, eh? Els seus veïns van anar a la Sabadeta de tota la vida. Els seus veïns de tota la vida. Jo vaig presentar l'acte present en nom dels seus veïns. Jo també dic només...
Això de veïns, de paraules. Resalt, paraules i paraules. Jo sí, sóc un partit. Sí, sí, sí que ho sóc, de Barcelona en Comú. És el cap del districte. Sí, sí, m'han presentat abans com a regidor i sí, sóc d'un partit que es diu Barcelona en Comú, que és el que governa a la ciutat de Barcelona. Passem ja pues, al punt quart, que és informació sobre el projecte de tancament de la Guerra Escuder, Càceres, Casteres i Sant Frederic. Això fa... Des del... Sap que volíem presentar la fotografia dels carrers que seran arranjats. Seran, per donar-nos una idea, seran els carrers des de Vila Blanca, seguint Castellà, Sant Frederic, Càceres ja seria de l'altre barri, però seria tota la línia que va des de Vila Blanca fins al Mercat. I fins i tot el carrer que creua, que és Riera Escudí, per això també és de l'altre barri. A nosaltres ens afecta, sobretot, és Casteràs i Sant Frederic i el arranjament. Avui no l'explicarem, sinó simplement donar constància que això es farà i us desitjo pel dia 28 de... El 28 d'abril, que em sembla que és... El dijous, 28 d'abril, a tots els veïns i veïnes d'aquest entorn, de l'entorn de Casteràs, Sant Frederic, Càceres i Riera Escuder, se'ls explicarà tot el projecte, com està, i també estarem a disposició, perquè tindran els tècnics, a fer les millores que creguin vostès que es poden fer en aquest projecte. O sigui, el dia 28. De moment, serà el dia 28 a les 7 de la tarda i estem buscant lloc. No hem pogut parlar encara amb la Mar, perquè no sé si el dijous, que és el dia que acostumen a tenir activitats, si està ple o no està ple. Doncs... Ja buscarem l'espai per poder fer la convocatòria. Ja agraeixerem a les persones que estiguin interessades que deixin la seva adreça. I, no obstant, també podríem fer un cartell de tot, farem tot un cartell de tot el que. Sí, em sap greu, però sí, perquè em sap greu, però sé perfectament que el 28 tenim un taller de 2 hores, de 6 a 8, a com arrencar a escriure, que és molt xulo, gratuït i per adults. Bé, la cosa ha estat que havíem pensat que fos el més aviat possible, i per això no hem tingut temps d'acabar-ho de lligar, perquè fins avui no hem concretat que serà el dia 28. No obstant, ja donarem tota la informació i esperem que ja sigui una assistència important amb dos parts. Farem també la presentació del projecte i a la segona part que serà un passeig per tot el carrer per anar veient tots els problemes i limitacions que té i sobre el projecte el que es pensa arranjar. Només dic que la idea del projecte és fer en aquest carrer de Riera Blanca fins al Mercat una cosa semblant al que s'ha fet amb Canalejas. Amb el carrer Canalejas des de Riera Blanca també fins al Mercat. També plataforma única, aleshores el que hem de fer és millorar tot aquest projecte i per això el dia 21 suposo que també hi haurà un ple com avui. Jo no hi ha aprofitat d'aquell ple, jo crec que és el Consell de Barri de Sant Sadal que hi ha hagut més gent avui amb molts anys. Molts anys, sí. Es té alguna data aproximada de quan es faria? Doncs si es té un projecte i els veïns ho parlen, es parla d'això, jo crec que després hi ha una aprovació i jo crec que les obres podrien estar fetes al setembre. És
A veure, jo no sóc el tècnic, jo sóc aquí, com ho he dit abans, la part política. Hem vist que aquest és un projecte que és interessant, però els tècnics es diran quines limitacions hi ha per la contracta de les obres, i sabeu que també l'estiu és un temps una miqueta especial a l'hora de contractar les obres. Per això dic setembre, octubre. Gràcies. Doncs espero que totes les persones d'aquell entorn participin en les modificacions, canvis que puguem preveure amb tota aquesta línia de carrers. Jo crec que serà una millora pel barri. Es proposa de fer dos coses del districte anterior, directament o a la tècnica Mariana o en el correu que donarà la Mariana. Però espero que vinguis el dia per presentar-nos amb els tècnics i parlar directament amb els tècnics de modificació. Perquè es parla de tot, perquè jo he assistit en alguna d'aquestes passejades, a part de les explicacions, a una zona de Sants, i es parla fins i tot de les espècies d'arbres que es posaran. I de com serà la velocitat del terra. Bé, doncs ens emplacem pel dia 28, ja informarem com tenim les adreces electròniques que se'ls comunicarà a les persones que estiguin interessades en fer la visita i l'explicació d'aquests carrers, doncs ja els hi donarem. Doncs moltes gràcies. Passo jo a mi, no? Sí. Sí, aquí sí, ara ja li parlo. Ha de cinc qüestions vinculades a l'últim Consell de Barri. La primera és tal com es va presentar llavors, informar que s'ha aprovat la distribució del Pla Especial d'Urbanització que ha de permetre la construcció d'un CAP, d'una escola a bressol i un poliesportiu i també un equipament de barri, com sabeu. I actualment estem tramitant la llicència per la construcció del CAP i tenim tot a punt per poder seguir després amb l'aprovació definitiva del Pla Especial que calculem que serà més o menys cap al juny, cap al maig. El segon punt és sobre la inauguració del camí escolar, que com sabeu es va produir el divendres 11 de març. A l'acte hi van participar centres educatius com l'Escola Institut Lluís Vives, l'Escola Josep Tous, va tenir lloc, com sabeu, a plaça Olivereta i van participar infants d'entre 12 entre 2 i 16 anys. També va participar-hi l'associació de veïns Sants Badal i la de comerciants del barri. Dir-vos només que la inauguració és només un pas més, no és el final del projecte, és un projecte viu i la idea era escenificar pel barri la feina que s'havia fet i la que queda per fer. El tercer punt és precisament vinculat a la dinamització de la plaça, de la plaça Olivereta. També en vam parlar a l'últim Consell de Barri, us en recordeu, que vam fer aquell experiment dels paperets i tot plegat amb les propostes. És una proposta de llarga durada, és un projecte de llarga durada, i un projecte de llarga durada perquè cada cop està prenent més cos i cada cop les propostes i activitats de dinamització estan més treballades. La idea, com us vam explicar llavors, és que se'l facin seu als diferents col·lectius, per això cal escoltar doncs, a la gent gran, als joves, les famílies, els comerciants, les entitats, etc. La idea també és que les activitats es duin a terme en dos blocs, primavera-estiu per una banda i tardor per l'altra, i l'objectiu
és que nosaltres acompanyem a les entitats del barri perquè surtin al carrer, se'l facin seu amb propostes eminentment lúdiques per millorar els usos de l'espai, no? En aquest sentit estem treballant amb una proposta concreta que és la festa d'interculturalitat de cara a la tardor. I el quart i últim punt és el referent al passatge Badal, al solar, també n'hem parlat en diferents ocasions, el solar que està abandonat i que està ocupat per quatre persones adultes, la majoria persones que es dediquen, bueno, majoria tots, al món de la ferralla, i que hem, com a Ajuntament hem intentat interlocutar en moltes ocasions, ja ho sabeu, amb ells ja des del CIS, des dels serveis socials, i s'han negat a rebre els recursos que se'ls ha ofert. Per això en el seu moment es va iniciar un expedient d'infrahabitatge i després d'aquestes negatives reiterades es va sol·licitar, es va tramitar l'expedient per tal d'aconseguir el desallotjament d'aquestes persones. Ho està portant als serveis jurídics centrals de l'Ajuntament i estem a l'espera de que el jutge ens doni l'autorització judicial per poder fer fora aquestes persones. Aquí ja us vam dir en el seu moment que es tractava d'intentar evitar que un cop aquest espai fos buidat es tornés a ocupar i amb usos, diguem-ne, d'esquenes als veïns i que generava molèsties pels veïns. Per això us animàvem a que penséssiu alternatives, possibles usos. Em consta que ha arribat a una proposta de que sigui un espai per nens, espai lúdic de joc. Nosaltres en aquest sentit, clar, no podrem fer-ho, perquè només ho podem fer-ho si ens ho cedeix el propietari, que com sabeu és la Sareb, i per tant si no es dona aquesta circumstància no podrem fer res, però sí que pensàvem que estava bé que els veïns i les veïnes que poguéssiu, diguem-ne, doncs ocupar-lo per fer-hi un ús veïnal, no? No sé, si voleu després en podem parlar. I ja està, aquests són els quatre punts informatius. I després, en tot cas, en parlem més detalladament. Per cas, al final, un apartat de pecs i preguntes, tornem a reactivar una mica aquest tema, perquè clar, si la Sareb no el cedeix a l'administració, no el cedeix a l'Ajuntament, no ho sé si el cedirà als veïns. Això és de què comentar. Però si hi ha un voluntari que s'hi fica allà, de la mateixa manera que el voluntari s'hi fica, també s'hi fiquen els altres. Llavors, bueno, ho parlem després. Sí. Ho parlem. Ara, el punt 5 és les propostes de noms als jardins del calaix de les vies. A l'última comissió de jardins que vam fer, vam parlar d'aquest tema, vam iniciar-hi i vam quedar que aquí ho parlaríem a veure si definitivament sortís un nom per la gran avinguda aquesta que hi ha sobre les vies. Es va parlar, doncs, van sortir noms de Gran Via de Sants, Rambla de Sants, Cae Gran de Sants, inclús hi va haver un senyor dels jurídics que va dir que es podia dir Rambla de Joan Cavaller. Joan Cavaller, no sé si saben vostès, va ser moltíssims anys president de l'Associació de Veïns de Badalona-Barcelona-Bordeta, un senyor molt conegut, i en fi, algú va fer aquesta proposta. Llavors es va comentar que jo, una avinguda tan ampla i tan important que serà la més gran de Sants, la més important de Sants, lògic, pensava, això vostès tenen la paraula, que el que havia de sortir era el nom de Sants. O sigui, que era Gran de Sants, Rambla de Sants, Gran Via de Sants, algo que fos Sants. I si en un moment determinat es volia posar un recorrent en record de Joan Cavaller davant, enfront de Badal, del Sole, hi ha unes jardineres que es podia deixar aquell recorrent, posar un nom, doncs, als jardins de Joan Cavaller, o al recorrent de Joan Cavaller, o alguna cosa així. Però, bueno, amb aquest tema, vostès tenen la paraula. Estic prenent una decisió a veure quin nom se li pot donar a aquesta gran avinguda que està prevista inaugurar per la Festa Major de Sants, la zona 15 d'agost. Què els sembla? Comencen a donar idees? No. A veure, el procés seria que a partir de les propostes que es facin des dels consells de barri, de les comissions de seguiment, com comentava
senyor Rivalta, el vicepresident. Doncs a partir de les propostes que es fessin als consells de barri, dels tres barris implicats, perquè entenem que això competeix de la mateixa manera a Sants Badal i a la Bordeta, doncs es recollirien les propostes que es fan des de les entitats, sobretot, si és la forma de viabilitzar-ho a través de les entitats. Llavors, totes les propostes que ens arribessin faríem una junta compartida amb les entitats, els representants polítics, tant del govern com de l'oposició, per decidir un nombre determinat de noms, 5 noms, per exemple, i llavors s'iniciaria un procés de votació popular que engegaríem des de diferents espais, no? Potser utilitzaríem mitjans de comunicació locals per fer difusió d'aquest procés participatiu de votació i posar-ne alguns punts fix al carrer perquè la gent pogués votar allí el nom definitiu. Aquesta seria la idea que teníem pensada de buscar nom als jardins. Recordem que són els jardins del calaix, o sigui, no és ni un nom d'un passeig, ni una avinguda, ni s'ha de dir així, s'ha de dir jardins de, importa el nom que sigui, perquè aquesta llibertat que tenim en aquests moments per poder posar nom en aquests jardins, per el que seria un carrer o una plaça, no ho tindríem. Això ha de passar per un espai que se'n diu un enclator, que es dedica a una mica a estudiar els noms que es posen a la ciutat i bueno, rebre també peticions populars per posar noms, però sota el paraigües d'aquest ens de l'Ajuntament, que és el qui ordena una mica la capacitat de posar noms a la ciutat. Però en el cas dels jardins, que és aquest el cas, els jardins del calaix, seria un nom també, els jardins del calaix, doncs en aquest cas, com que és els jardins i no afecta a cap casa ni a cap veí, perquè no hi ha ningú que tindrà els jardins del calaix número 4, no hi viurà ningú aquí, doncs tenim aquesta possibilitat, tenim la possibilitat de posar-ho entre totes, entre tots, el nom als jardins del calaix. Que no vull dir això, que s'hagi dit jardins del calaix, que ja ho he repetit, però perquè ens entenguem tots. Està previst que arribi més enllà, no? Està previst, però hauríem de comentar els pressupostos de l'Hospitalet. Perquè a partir de Riera Blanca va de pagar l'Hospitalet. I aquí ja sí que no tenim competències al respecte. Què? Quan s'acabarà i tot això? Ah, bueno, però... Hola? Sí, no? Sí? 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 Però en fi, no. Aquí està, la pila. Hola? Aixeca la pila. Va. Res, parlàvem del calaix. El calaix està previst la finalització durant l'estiu i si l'entrega més o menys en el mes de juny-juliol, entrega vol dir quan els que estan executant l'obra es entreguin a l'Ajuntament, que som els que paguem tots vosaltres i vosaltres com els representants, ens entreguin l'obra, serà més o menys els vols del juny-juliol i la inauguració la prevem. La inauguració com a tal, aquesta activitat d'inauguració la preparem a la Festa Major de Sants. Val? Sí? Hola? Hola? Sí, sí, ara sí. Era una mica inquietant, no? Sí. Llavors, l'obra s'està escrivint a prop, ja ho veieu, però s'està fent ja els últims ajustos de vegetació i últims arreglos i detalls. Una qüestió a plantejar seria la que des del govern us volem proposar a veïns i veïnes. A veure, la part final del calaix, hi havia les dues puntes amb les que acaba el calaix no estaven definides a nivell urbanístic, no estaven definides de què hi aniria. Llavors, els que executen l'obra ens han demanat què hi volem posar. Nosaltres, des del govern, entenem que seria necessari posar-hi un espai d'esbarjo per gossos, per la següent raó.
perquè rebem moltes queixes de la part baixa de la Rambla Badal, de que bueno, se'n fa un mal ús i passegen molts gossos i tal, i perquè a la part de dalt entenem que també hi passejaran molts gossos, per la senzilla raó de que és una zona en què no hi passaran cotxes i que per tant els propietaris de gossos, amb la tranquil·litat que això suposa, deixaran els gossos passejar lliurement. Clar, si no tenim espais pels gossos, no podem, en certa manera, pressionar els propietaris de gossos. Sí que ho podem, però diguéssim que ens poden dir bueno, però és que no tenim espais per passejar-los, i per tant creiem convenient crear espais on hi hagi metres suficients, que no són pipicants, o sigui, són espais d'esbarjo per gossos, que vol dir espais de més de 700 metres quadrats, que el que es calcula com un espai suficient com perquè els gossos puguin córrer lliurement. Per tant, llocs d'aquests tampoc no en tenim gaires als barris, perquè si no has d'agafar una plaça i vamos, perimetrar-la en favor dels gossos, i tampoc no és la qüestió. Llavors, nosaltres entenem que allí seria un bon lloc, perquè d'aquesta manera podríem generar la pressió suficient perquè els gossos no passegin per altres llocs que no siguin l'espai d'esbarjo per gossos. Llavors, no sé si... Ah, també dir-vos que la setmana vinent, el dia 29, crec que és, no, el 27, tenim la reunió de la, la comissió de la cobertura de les vies. Val? Això és una comissió que ha anat seguint tota l'obra, però i prèvia a l'obra, la decisió fa molts anys que ve treballant totes les tasques que s'han fet amb la cobertura de les vies, i llavors allí es posarem també aquesta voluntat per part del govern. Però bueno, aquí, com un consell de barri, també ha de servir per una mica consultar a la ciutadania, doncs, no sé, què en creieu, si voleu obrir una mica el debat respecte a aquesta opció, i ens digueu el vostre parer. Ho sembla? Taula? Sí. Qui vol parlar, vostè? Estem ja, per exemple. Aixequeu per si anem parlant... Una paraula. Una paraula. A veure, perdó. Perdó. A les calles, que a més d'on si poden dir el nom, a veure, el nom, sisplau? Fèlix Mor. Fèlix? Fèlix Mor. La carrer Sant Frederic és tremenda. Jo, em sembla bé que ja hi ha gossos, però que tenen un punt que puguem passejar tranquil·lament. No sé si no. Si t'ha d'anar a veure amb un disc. Fèlix, te vas a fer? A prop del micro. Que digo que se puede llegar a un perro, pero que no tengamos que ir los viandantes pues, mirando a ver dónde se puede pisar. O vas con un carrillo de la copa, con un carrillo de un niño, y llegas a casa y bueno, no lo puedes meter en casa tranquilamente. Ese es un tema que sería tomar muy en serio, porque últimamente hay mucho perro. Bueno, está muy bien, que le guste, yo no digo nada. Para mí es tener una jaula, pero bueno. Bueno, gracias. Gracias. Sí, aquel señor. El señor, el segon, sí. Bueno. Sí. El seu nom? Intentaré ser Josep. A veure, jo m'he apuntat en quant a l'experiència dels carrers que hi ha arreglar. Un moment, un moment. Parlem primer del cavall i després fem tornament de paraules. Sí, no estem sí. Els gossos. Bueno, que la proposta que us feia una mica de... No sé què, encara ens queda no. Un parell de coses més. Bueno, Marc Monge. Marc? Respecte al tema del març i la problemàtica dels gossos. L'última reunió d'aquest de Cervereta, que vam parlar de la reordenació d'aquest espai, vale, hi havia la problemàtica principal, era el tema de l'incivisme, de la gent que té gos, i bueno, aquí hi ha un pipicant que no es fa servir. Aleshores, la proposta que dius tu, de fer a l'extrem, suposo, d'una Carrera Blanca, que és on està la presa Vintex, no? Seria fer un espai als gossos. Al final del calaix, a dalt. Tenir una zona clara, això seria, perquè l'altre dia, clar, evidentment, per buscar una mica d'equilibri entre la gent que té gos, suposo, que vol fer que el seu gos tingui una zona d'activitat, i aquí, amb la limitació d'espais verds i tal, la idea és, pues, si
fiqués aquest pipicant, suposo que fiqués aquesta zona de recreativa, no?, pels gossos, no?, i no que deixin les seves caques, sinó que la recull igual. I, evidentment, s'eliminaria, suposo, el pipicant de la plaça Olivereta. S'arranjaria, bueno. No? Perquè, en principi, clar, en fi, no que s'ha reingut, aleshores, ni una alternativa, real, no?, en aquest sentit. I aleshores, la proposta que és, jo estic d'acord amb el tema de fer un espai, doncs, pel gos, perquè, evidentment, amb un radi que la gent es pugui desplaçar fàcilment, i aleshores guanyar aquest espai, evidentment, aquí a la plaça Olivereta, que no n'hi ha més, ni una mancança per gent gran, per gent, per adolescents, per gent, per infants, no? Aleshores, doncs, això està clar. I posar una miqueta més a nivell d'advertències, també, perquè al final la gent, al final els veïns tenim que fer una miqueta la guerra, la lluita de poder cridar l'atenció a aquestes persones incíviques, doncs també reforçar una miqueta tot el que és posar cartells, evidentment, en aquest sentit, perquè si no la gent es sent bueno, totalment lliure de fer aquestes sensacions, no? Ja està. Gràcies. Podria anar per aquí? Aquí? El seu nom? El seu nom? Carmen. El que volia dir és que si vosaltres feu aquesta proposta de replicant allà, realment a la gent que després no hi va, és que a la gent no s'ho pot pressionar perquè no hi ha espais. En el moment que hi ha aquest espai, tu pots, a l'Ajuntament pot pressionar més perquè la gent, o no, perquè si estem amb altres... No? Perquè hi ha gent que és els gossos que fan les seves coses, no? Dius, vale, no puc pressionar perquè no hi ha lloc. M'ha preguntat, es podrà pressionar des de l'Ajuntament? Es podran començar a posar multa en el cas de que la gent no respecti? El tema dels gossos a dalt. Val, sí, sí, continuem. Ara responem, a la ronda una mica, no? Hola, mi nombre es Montse Andrés y yo lo que quería comentar sobre el calaix es que estamos hablando del espacio para los perros y me parece lógico, sí, bueno, pero una cosa que me gustaría que tuvierais presente es en cuanto, espero que se pongan bancos y que yo veo que el ayuntamiento pone bancos, etcétera, pero que por favor no nos prive el diseño, que además cuesta tanto, porque la Ronda Badal, que está súper ocupado por ancianos, como es lógico, tú no sabes dónde va el respaldo, están apiñados y te peleas casi por estar en el respaldo, y se habrá pagado un montón por esos bancos para que luego el uso no sea el más adecuado. ¿Sabes? Que me refiero que no se pongan bancos de diseño. Vale, pues ya está, no me quiero repetir, que se tenga en cuenta eso, y que sería más barato que se busque la comodidad o la tranquilidad. Com diu? Griselda. Bueno, seguint una mica amb el tema aquest dels gossos, el calaix o el sigui, a mi els gossos estan molt bé i tenen el dret de caminar i de fer les seves coses, però s'ha d'exigir molt i molt, això ja s'ha dit, que siguin nets. O sigui, els gossos els hauria d'ensenyar a fer caca i pipi a casa seva, perquè si no, no acabarem mai. La gent, molta gent recull, però molta gent no recull. I els pipis no els recull ningú, no riguem, perquè si nosaltres fem pipi i caca a casa, els gossos també es consumarien. Abans era impensable pensar que la gent recollís caques, i ara no recullen. Bueno, doncs de la mateixa manera que s'ensenyi a fer caca al gos a casa, perquè no acabarem mai amb aquest problema. Hi ha pipis a tot arreu. I la netedat s'ha d'exigir amb aquests senyors que tenen gossos, la gent que té gossos, i els altres també, perquè el barri fa fàstic de coses per terra. Però no serà perquè no netegen. No hi dic que no netegin. Jo em consta que l'Ajuntament neteja. Si em queixo de la gent, que és marrana. S'ha d'exigir a la gent, s'ha de multar. Si la gent em multa, doncs hem de multar. No m'agrada donar idees, però ja no pot ser. El carrer fa fàstic. Camineu per aquí, per carrer Escandi, des de Sants fins a baix, i escagues i pipis,
i bosses i llaunes, la gent és molt més rara del que ens hem de reivindicar. I hem de fer una campanya perquè la gent no sigui brutal. No, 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 no. A veure, estem, perdó, estem comentant el tema de la idoneïtat de que a dalt hi va pipicant. No si els gossos són nets, són brutals. Ai, perdó, pipicant, perdó. He puesto un esbarzo de gossos a dalt, a la UV que fa dalt quan s'acaba, que fa una UV, que allà hi ha un puesto d'esbarzo pels gossos. No si són nets, són bruts, si el que és a dalt està net, està brut. A veure què els sembla aquella zona. Ens dic Joan Sansor, i el marc de 2015, si podria haver-hi un lloc pels gossos, el primer que hauríem de veure són quatre ratlles de veure més o menys com és el jardí. Perquè clar, ara estem ja oferint un tros pels gossos, però no sabem realment l'acabat d'aquest jardí. Primer hauríem de veure una miqueta l'acabat d'aquest jardí i de veure si realment si es cau això pels gossos. Jo crec que és fer la cara com a la falada. Contestem ara. No, bueno, que acabin, eh? De la volta. Mi nombre es Manuel Gallego y quiero citarle Manuel Gallego con el tema de los perros. Le podrán hacer un espacio arriba, más grande, más pequeño, pero los perros nos seguirán invadiendo. Es un problema gordo y nadie lo quiere coger todo por los cuernos. Se están fundiendo todas las calles con los perros. Le podrán hacer dos espacios, tres lo que quiera, pero los perros se apoderan de todo el paseo. No aguanto el tema de perros. Es que es un problema gordo. Pero nadie quiere contestar. Allá al fondo. Hola, em dic Edgar Aguant. Si volgués aquesta jardí, si tenia un horari d'obertura o estaria obert les 24 hores? Com diu? Que si estaria obert a 24 hores als jardins, no tindria un horari. Bueno, estaria obert. Sempre? Doncs sí, sempre. I hi ha previst tema de botellons i incidents i tot això, perquè això serà un problema greu, perquè no hi haurà control de res. Un control que amb els jardins a la nit. Això que diu que tenen present, també. També. I també un altre problema, que és la part de les vies de TMB, que pertany al Departament de Territori, que aquelles vies no s'han tapat com les de Renfe. Si deia l'accés per Riera Blanca, això serà un problema, perquè la gent podrà accedir les vies. Això s'hauria de tapar, també. No sé si sol tenir un camí, s'ho premia o us demaneu. Em dic Juliana Ortega i bueno, s'ha pensat a Juliana. S'ha pensat a dalt fer-ho dels gossos, mira, ni sí ni no. Però i els nens? Tindran també el seu espai? O què passa? Perquè esclar, encara que Sant sigui un barri més aviat a iaio, però a vegades passa amb els nens i no saps on portar-los. Jo poc deixo això, eh? Que us en recordeu dels nens, també. I nenes. Sí, encara no és. Jo quiero poner el énfasis també en el tema de los perros. Por mucho que sean jardines bonitos, pasos bonitos, lo de los perros es que no... Para mí también es un problema grave. Vas por la calle y vas oliendo el pipí, continuamente. Voy a entrar a mi casa y hay alguien que está al lado de mi portería y además ni se mueve, o sea, no mueve al perro o no hace nada. Hace el pipí delante de mi portería. El pipí can ayuna la libreta, pero es que tú te das cuenta que los dueños cuando salen, el perro está desesperado y se hace pipí en primer sitio. Entonces, si llevan a los perros a todos en pipí can, claro, yo tengo amigos que dicen, es que los perros se huelen, van a oler el pipi y allí dejan su rastro. Pues muy bien, que lo hagan en el típico. Hay uno en la libreta. A mí me parece que todos los vecinos que estamos por allí cerca podrían coger al perro, no dejar al perro desesperado por hacer sus necesidades y llevarlo al típico. Yo pueden poner todo lo que quieran, de bonito, en el parque, en el calais, donde sea, pero lo de los perros me gustaría que lo transmitieran al ayuntamiento. Hola, em dic Adrià Torné. Com? Adrià Torné.
No, res, volia insistir amb el que ha dit aquest senyor de dir, és que no, com voleu que decidim si hem de ficar el govern de gossos, si tampoc ens ensenyeu com serà el projecte? És que jo, sincerament, no sé qui hi ha la Rambla, ja. Com podem decidir si volem posar el govern de gossos i tampoc sé el que hi ha? Que hi ha quatre arbres, com... és que no ho sé. Aquí, aquí. Ariana. No, però ja, com s'ha dit? Ja la senyora. Una cosa, a dalt de la... Eh? No, Montserrat de Sorín. A dalt de la Rambla hi ha puesto perquè juguin els nens. Està ple de plantetes. Fa falta un pipicant. El carrer meu és Antoni de Campany. Els gossos venen d'Hospitalet i venen de tot arreu. I han fet malbé totes les plantes. Jo tinc gos i jo recullo. Eh? Quan fa pipi porta una botella i... Si els altres són hermanos no és el problema, però jo necessito criticar la meva costa i la cosa també. No hi ha puesto. No, que han de córrer i ho entenc. Però jo recullo i si fa pipi... Sisplau, no feu diàleg. Parla, senyora. I si m'ho convé, tinc una miqueta a la tia. Per què no faci un nou? Si els altres fessin el mateix, no hi hauria problema. Ah, i per cert, la gent, per la nit, a l'estiu aquest no hem pogut dormir tota la nit, perquè venien a fer botellons pels carrers. Vull dir que quan estigui lo de dalt, aviam si poseu vigilància, perquè no ens donen vigilància. Adrià, no? Com a prèvia de preguntes o...? Hola, Paco Salazar. Aviam, jo és que no, aquest debat que has encetat no l'acabo d'entendre. O sigui, m'he quedat estupefacte. Vull dir, perquè la gent parla dels problemes que té. I arran del disseny d'aquests jardins, que no sabem res encara de com està el disseny de ciutat, has ficat l'incís d'un tema col·lateral que la gent està confonant, si és criticant, si és barjucant, si és no sé què can, i no ho entenc, és que no entenc a què ve això. O sigui, o parlem i fem un monogràfic dels jardins, del calaix de les vies i s'aclarim si ens doneu opció a que els veïns aportem o no aportem, si no sabem fins on està tancat el meu projecte. O sigui, obres un punt concret, infinitesimal, que no sé què dir-te, perquè aviam, hi ha una normativa de gossos. El que s'ha de fer és que es compleix la normativa de gossos. Jo no estic d'acord que hi hagi espais específics per gossos. Tots els espais poden utilitzar-se per gossos, mentre la gent compleixi les normes de gossos. Aleshores, o parlem de normativa de gossos, si ve el cuento, si és que la normativa està oberta, o parlem del calaix, de com ha d'estar dissenyat, dels seus usos, etc. El que no té sentit és fer un mixte de aquí a la cantonada podríem, ara que estem parlant d'això, parlar de gossos. No ho entenc, és que t'ho diu, no ho entenc. La prova està que estem parlant de tot i de res. Bueno, vale, han sortit diverses coses. Si començo pel final, és per recordar que el calaix de les vies, nosaltres quan vam arribar com a govern, diguéssim, ja estava dissenyat, estava pactat amb els veïns, les associacions de veïns, el senyor Rivaldo ens ho pot recordar, val? En aquell procés es va definir com seria el calaix de les vies, val? Com seria la distribució dels jardins, com seria la distribució dels parcs o els espais per infants, com serien... Val? O sigui, això, nosaltres, en aquest període que portem al govern no ho hem decidit, vull dir, està decidit el moment que es va contractar, licitar l'obra, d'acord? Entenc, i pel que tinc coneixement, és que prèviament es va fer un procés participatiu amb veïns i veïnes que van participar junt amb les associacions de veïns per definir tots aquests espais. La punta a la que jo em refereixo per l'espai d'esbarjo per gossos és una punta que no està definida dins en aquest diguéssim, d'aquesta definició que es va fer amb veïns i veïnes, val? I que l'empresa que està executant l'obra ens ha dit, ei, aquesta punta aquí, perquè això vinculat al que deia un senyor, que hauria d'haver allí, que canviaríem. No, allí no havia d'anar res. O sigui, l'empresa ens deia, aquí s'acaba i deixem una valla i a partir d'aquí tenim uns metres, però no hi ha res definit. Llavors ens van preguntar, bueno, què voleu fer? I vam dir, bueno, una opció seria, doncs, un espai d'esbarjo. Val? I ho veiem interessant. I aquesta és la lògica. Val? O sigui, aquí no m'he ensenyat el que hi anava als jardins, perquè això aquí en el seu moment va haver comissions
A veure, bueno, aquí ens pots fer més tu... A veure, perdó una cosa. L'ajuntament de sobre, l'ajuntament de sobre, està més que explicat i més que ensenyat. Tot, de cap a cap. Si recorden, el punt final quedava per definir. Quedava per definir perquè algú va dir, diu, hi podríeu posar jocs per la gent gran, aquelles figures d'una jadret, una dama amb peces grosses, un altre va dir, hi podríeu posar una cafeteria petiteta, un altre va dir, hi podríeu posar una biblioteca mòbil d'aquestes petites, mòbil, cadascú diu les seves idees. I com que no es trobava un punt d'entendre, vam quedar, es va dir, bueno, la part final, que es veu sobre la UB, la part final, el deixem per l'últim moment. I aquest moment és el que ha arribat ara, que està tot tal com estava previst i tal com estava, o sigui, està vist i dibuixat i tots els dins com van, una cosa és que dins d'una jardinera estigui dibuixat així i després ho posin així, vol dir que l'efecte és igual, està tot perfectament definit. Només els 50 o 100 metres finals, això és el que quedava a l'aire. Per què quedava a l'aire? Perquè no els va agradar molt entendre, perquè un es va dir moltes idees, i moltes idees sí, però a veure, pujarem, vostè sap que per exemple hi ha algunes ciutats a Eivissa, a Madrid, hi ha places que hi ha per exemple un joc de dames grossos i unes dames grossos, i la gent jove, o amb el jadret i la gent jove, i per llavors va dir, bueno, diu, qui se'n cuidarà de treure i portar les dames, cuidarà i portar les fitxes? Un altre va dir, i posem una cafeteria, una mica cafeteria petita, bueno, i què passarà amb això? Tomple, brut, pots, vasos, tot arreu, un altre va dir, una biblioteca, un altre va dir, bueno, va dir moltes idees, i com que no es va arribar al punt final, no es va arribar un temps, va dir, bueno, la part final la deixaré, i ara s'ha arribat aquest punt, i bueno, ara ja estic a fer, i ara ja estic a fer, què hi fem? I aquí ve la idea d'ells, i dic, podem fer això? Vale. Continuo, a banda de el que anàveu dient, val? Aquest és l'antecedent i on érem ara, val? La qüestió, el debat està en l'ordenació, o sigui, l'ordenança d'animals de companyia. L'ordenança d'animals de companyia, que obliga els propietaris a tenir els gossos lligats, val? És una ordenança que es va discutir durant el govern anterior. El govern anterior va portar aprovació i es va fer una aprovació inicial que havia d'anar a aprovació definitiva, en aquests moments. Val? I, com, perdó? Pensados. Pensados? Els gossos. Ah, perdó, sí. Pensats els gossos. És veritat. No. Això, tota aquesta qüestió s'ordenava. Val, tota aquesta qüestió s'ordenava, però l'aplicació s'havia de dur a terme ja, o sigui, fa un mes havíem de començar d'aplicar aquesta ordenació. El que passa és que el govern anterior no va fer els espais necessaris perquè es pogués aplicar aquesta ordenació. Aquesta ordenança, en el moment que es va negociar amb els col·lectius o amb les associacions de protecció dels animals, i van dir, val, podeu obligar que la gent porti el gos lligat, sí, però heu de crear espais d'esbarjo perquè els gossos puguin anar deslligats. Val? Això és el que es va pactar i això és el que havia de, en teoria, fer-se, i durant el govern anterior no es va fer. Nosaltres arribem i diem, val, aquesta ordenança s'ha d'aprovar, diguéssim, s'ha d'aplicar, però ens fan dels espais perquè els gossos puguin passejar lliurement. I aquí estem, una mica buscant espais, crear espais perquè els gossos puguin passejar lliurement, que és el que obliga l'ordenança d'animals de companyia, a la qual podrem obligar els propietaris a portar els gossos lligats. No tots els gossos, hi ha els gossos que actualment ja és obligatori que vagin lligats, que són els animals, o sigui, els gossos i la raça perillosa que en diuen, i aquests estan obligats a anar-hi, però la resta de gossos no. En el moment que s'apliqui aquesta ordenança, els gossos hauran d'anar lligats, però hi haurà d'haver els espais perquè els gossos puguin anar deslligats. Val? Aquí una mica la lògica de tot el que... Bueno, del que estem parlant una mica aquí i tal. Evidentment, no podem resoldre el problema dels gossos amb espais d'esbarjo per gossos, d'acord? O sigui, són dos debats diferents. És un problema gros, sí. Jo crec que totes les ciutats espanyoles, catalanes, europees, no europees, no ho sé, perquè els europeus són tots diferents, nosaltres sembla que no som igual de cívics, però en fi, és un problema, és un problema. Hi ha invents diversos que els haureu sentit aquí i allà, val? I per tant, hi ha més de problemes també, efectivament. Per tant, a veure, jo és que no sé... El tema del botelló, sí, l'espai d'esbarjo. Sí. Estarà tancat o no? No, l'espai d'esbarjo és un espai que està tancat. Ah.
Els espais que està tancat... Pensava, si no és un espai tancat, pot ser que a la gent que tingui gossos, les coses, si s'encanta aquest espai, però tindrà que el passeig aquest sigui sortirà per la gent amb gossos. Pregunto, si està tancat o no. Aquest espai està tancat. Hi ha dos esbots que els amos i els altres que veuen a posar igual. Aquest espai està tancat. Aquest espai està tancat i només hi entren els gossos, d'acord? I és un espai suficientment gran perquè puguin córrer, no? És un concepte edificant. És un concepte perquè els gossos puguin córrer un dia avall i estirar les cames, com si diguéssim, o les espotes, en aquest cas. No, espera un segon, acabo la ronda del que... perquè si no, no acabarem aquest punt, o sigui, si el tema del punt dels gossos, o sigui, el deixaria aquí, estem parlant de si esteu més o menys d'acord en ubicar l'espai d'esbarjo dels gossos que està ambient, però bueno, en fi, el tema del botelló i de com està previst. El calaix el podem posar al calaix del guau, del que està partit d'ara. A veure, el tema del calaix i el risc, a veure, en el seu moment es va decidir que el calaix seria d'aquestes dimensions, que seria d'aquesta manera, bueno, moltes opcions tampoc no es donar, havia de ser així o d'una data. Bueno, en fi, aquí ell ens donaria els històrics, però vaja, les cases que tenien fins ara pies davant tenen un calaix i tenen uns jardins. Entenem que els botellons i tot això ens passa on hi ha places, però efectivament aquells pisos, aquelles cases tenen una plaça davant. Que hi ha el risc de botellón? Hi ha el risc de botellón, però efectivament han guanyat, jo diria que aquells pisos, aquells cases han guanyat en qualitat de vida i d'ubicació. Però en tot cas, que es pot fer quan apareixi el problema, tampoc no cal que avancem, diguéssim, en quines mesures de prevenció podem tenir perquè no es facin botellons en un lloc que encara no està obert i que no sabem si es faran botellons, però en fi, ho podem anar pensant. No sé si... Llavors, hi havia... Sí, sí, amb aquest això, exacte, un poc... Ho vaig aclarir, aleshores jo et contestaria que si fem un... Si oficialment dius aquest és un lloc d'esbarjo, tota la Rambla serà per gossos i serà un criticat de gossos. Serà un reclam de gossos. Per tant, jo, si la meva opinió és que no. El reclam és igual. No, a mi em sembla bé que els gossos vagin pel carrer com vulguin, com la normativa senti, o sigui, em sembla molt bé que un tingui dret de tenir gos i que compleixi la normativa a tot arreu, a tots els carrers. I el tema de l'espai d'esbarjo, no sé, també que vagi pensant i tal, però jo no ho barrejaria amb això. Prou feina que això sigui per les persones i que el podem gaudir. Jo no, no ho ficaria, escolta. I si van els gossos, que vagin igual que van passant la balada, o vagin per on sigui. Perquè com posis el nom que vulguis, la gent entendrà pipicant de gossos. I tota la Rambla, no serà un punt, no, serà tota la Rambla. I la gent d'Hospitalet vindrà aquí, a la cantonada de Riera Blanca, i això serà una gosseria. Home, que sí, no siguem ingenus. No siguem ingenus, que serà una civilitat. Sí, sí, però he començat... No, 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 jo no m'arribaria, ho dic. He començat... Que s'acabi el calaix que el podem obrir. Val. Escolta, oblidat els gossos. Vale, escolta, he començat dient que era una obligació legal tindre espais d'aquestes dimensions. Però no aquí. He dit també que el calaix, per les seues característiques, perquè no hi ha cotxes, perquè no hi ha elements perillosos per a gossos, si hi ha un espai susceptible per gossos. Això encara que vostè vulgui o no vulgui. El fet que hi hagi un espai tancat i ubicat per gossos, l'únic dret que es genera és que podem pressionar de tal manera que si hi ha algú que passeix sense... O sigui, se'l pot dir, vostè ha dit el gos allà dins, o sigui, aquesta és l'opció. Però bé, en fi, d'altres veus, a favor o en contra? Aquí qui tingui gos estarà a favor, aquí estigui en contra estarà. Ara s'ha dit. El 80% de tots, el 20% sí, el 20% sí, el 20% sí, i els altres que no. Jo crec que no ens està llevant, sinó que ja ho ha presentat molt bé, és a dir, dient que la Rambla o el passeig s'organitzava fins a un determinat punt. A partir d'allà hi quedava un espai que era buit i a partir d'allà sabeu que hi ha un espai que és directament per anar a les vies, que això va a compte de l'Ajuntament d'Hospitalet. Hi havia dues opcions, deixar un espai buit cimentat i sense que hi hagués res, que podien passar les criatures i caure avall per molta banda que posessin, o fer un espai protegit que a sobre tingués una funció que podria ser la de zona d'esbarjo.
s'ha optat per això. Amb el ben entès de que... Hem de comentar amb la comissió de cobriment de les vies. Que s'ha de comentar amb la comissió de les vies, etc. Però amb el ben entès de que en el moment que l'Ajuntament d'Hospitalet faci l'esforç que ha de fer, que és un quilòmetre més de llargada, i faci aquesta ampliació, tot això de la zona aquesta d'esbarjo s'ha de tornar a replantejar, perquè és un passeig, una rambla que tindrà una continuïtat. Jo crec que el fet de que el govern presenti aquesta proposta és una proposta per evitar altres problemes. Quin és el problema? De trobar-te amb un forat que no va enlloc, sinó que va a les vies. I jo crec que amb això es pot evitar gran quantitat d'accidents i em sembla que la seguretat és fonamental. Sobretot a la nit. Sobretot a la nit també es poden donar greus problemes. Bé, no sé, és un tema, com veiem, que és polèmic, crec que tot aquest tema no donarem continuïtat i esperarem que l'Ajuntament d'Hospitalet es posi les piles quan tingui diners i vulgui. Passem al segon punt. Bueno, passem al pròxim punt, que és informació sobre... El problema que hi havia en Can Villas, com es va o no s'ha resolt? Perdó, això, a vegades, a prems i preguntes, ho comentem. Perquè això és una pregunta adicional. No, però vull dir que parlàvem del final... Però ara estem parlant del final del calaix, què passarà? Que hi haurà una... Ara, no parlem de canvies. Com s'havia arreglat o no? Perquè sembla que no serà un problema. Perquè si preguntes, preguntem-hi el tema canvies, com està? Això tenim temps, eh? A veure, el pròxim punt era informació sobre el procés d'elaboració del pla d'actuació del districte. Qui parla? Bé, ja sabeu que es va iniciar, quan vam fer l'altre Consell de Barri, es va iniciar el pla d'acció municipal, o sigui, el pla d'acció de la ciutat i també el pla d'acció del districte, que és el PAC. En aquest PAC es va fer també una web a tota la ciutat que es deia Decidim Barcelona, on tothom podia fer les seves propostes. També es va fer unes reunions i trobades d'entitats sectorials i també per barris on es feien aquestes propostes. Haig de dir només que l'última la vam fer, si no recordo malament, el dilluns passat, precisament aquí a la Ribereta, però vam tenir el problema de que es va fer quan ja estava tancada la web. Però totes les propostes que es van fer aquell dia seran recollides, les podrem recollir nosaltres dins del districte i les recollirem nosaltres en el districte. De totes les propostes que es van fer fins al diumenge, no aquest diumenge, sinó el diumenge anterior, tenim aquí tot un llistat de propostes que es van anar fent. Per exemple, amb el suport que hi ha a la PAM, dreta hi ha el suport de persones que no solament ho van llegir, ho van proposar, sinó que van votar. Estan posades per ordre. Direu, oh, doncs jo les meves propostes no hi són. Doncs potser perquè no les vaig fer. Però potser aquí es van recollir totes les que són de Badal. S'ha colat alguna que és del poble sec, però ja ho veureu. No les llegiré totes, només llegiré algunes de les que són que han tingut més suport i no sé si ho podeu llegir. La primera diu regular el soroll dels camions de recollida d'escombraries al barri de Sant Sadau, que va ser una de les inquietuds que va haver en el PAC i també en el Consell de Barri anterior. Ha tingut 26 suports. I diu, els camions de les escombraries generen un excés de contaminació acústica sovint a altres hores de la nit, amb els problemes que això comporta pels veïns i veïnes del barri. Cal revisar els horaris i el circuit que fan. Doncs aquesta era una proposta que està recollida aquí del PAC i a més, com té molt suport, doncs la tindrem en compte. Després, hi ha una altra que diu supressió de símbols feixistes en alguns carrers del barri, concretament al carrer Port i al carrer Bassagoda, encara es mantenen alguns d'aquests símbols, aleshores, què es podria fer?
Després hi ha el compromís amb la gent en situació de pobresa extrema. Veieu que té 14 suports. El TE, que d'aquí que posa revaloritzar el refugi 307, aquí és un error, perquè aquest és el refugi que hi ha al poble sec, aquí que s'hauria de dir en el possible, que sap què passa amb el possible refugi de Juan de Sada, que és tensa fer. Jo suposo que és tant un error a l'incloure el del 307. No és de poble sec. Vale. Després, com podeu veure, hi ha un pla de xoc al barri de Sant Esmeral contra el gran problema, que crec que és el problema principal que tenim en aquest barri, que és el de les defecacions dels animals a la via pública. Aquí també té 11 suports. La reparació, reordenació de la plaça Olivareta, que també és molt, és una cosa recurrent, i va sortint. Veiem també incrementar l'oferta de vivenda social mitjançant nova construcció i la transformació d'habitatges del Sareb o d'altres entitats bancàries, que també ha tingut molts suports, i així successivament. Tinc aquí 4 o 5 planes de totes les sugerències que han anat sortint en el PAC. Tot això ho tindrem, totes aquestes propostes. El que estigui interessat en conèixer-les jo els hi puc facilitar i en podríem parlar. Jo he citat les que tenien entre 26 i 9 suports. Després hi ha, arriba fins a propostes que només tenen un suport, però que no deixen de ser interessants. En conjunt s'han recollit no estan anomenades. El total? Ah, sí, vale. Sí, s'han recollit respecte als diferents temàtiques, respecte a com el bon funcionament de la ciutat i i el viure a la ciutat, hi ha unes 18 propostes. Respecte als problemes ecològics dins de l'entorn, unes 17 propostes, i respecte a economia dins dels barris, unes 4 propostes. És això, no? Ah, sí. Hi ha hagut de participants un total de 236 votants. Jo no sé si és poc o molt, ho hem de mirar a nivell de tota la ciutat quan fem el balanç, però jo crec que per ser una primera vegada on s'ha pogut fer propostes directament en xarxa, tothom no té aquest accés a la xarxa, 236 participacions, trobo que són un número important. Esperem que les properes vegades això es pugui anar incrementant. Si algú vol veure les propostes que s'han fet i de dir, doncs em sembla que estan bé aquestes propostes i m'hi afegeixo, doncs nosaltres com a govern ho tindrem en compte. En quina pàgina és vostè? M'ho has de demanar, et faig la fotocòpia. No. Està? En pàgina? En internet. Claro. En internet, però has de fer el filtre. No, has de decidir. A veure, això s'ha penjat fins ara i ha sigut el procés de participació obert que hi havia a la plataforma Decidim un Barcelona. En fi, nosaltres a la tasca que tenim com a govern és agafar totes aquestes propostes i no deixar-les allà en una web i que ja està, no? S'ha acabat el procés de participació i ens n'oblidem. No. Ara el que toca és agafar i ajustar les propostes que s'han fet, les que teníem fetes com a govern, veure quines les que s'han preparat com a noves, com es poden integrar, i les que puguem assumir com a govern, doncs afegir-les com al PAD. El que estem elaborant és el PAD, és el Pla d'Actuació de Districte, després hi ha un Pla d'Actuació de Ciutat, que és el PAM, Pla d'Actuació Municipal. Llavors, ara, un cop tancat el procés participatiu, que ve des del mes de octubre, bueno, va començar octubre amb les associacions de veïns, amb els consells sectorials, amb els consells de barri, després de fer aquesta part més amb les que serien els espais de participació habituals, com el consell de barri, doncs es va fer amb les... es van fer debats i es van fer cites amb espais que normalment no participen, doncs van interpel·lar a infants, a escolars, a persones migrants, a diferents col·lectius, a dones, a diferents col·lectius que no participen
tant en els espais habituals, i també hi va haver la pàgina web en què persones individuals o entitats podien pujar propostes. Ara, de tot això, ens hem d'acollir i hem d'acabar fent un document final, que serà el document que portarem a votació al ple del districte i al PAM, al ple de ciutat. I un cop aprovat aquest pla d'actuació municipal i pla d'actuació districte, tindrem un full de ruta en el que puguem treballar els propers 3 anys que quedaran per demà. Val? Una mica per situar-vos els que potser no coneixíeu tant el que explicava el Joan. Val? Ara farem, a tots aquells que hagin participat, rebreu resposta del que s'ha decidit com a govern, d'on va doncs, la proposta que hagin fet. Si heu, passat, si heu participat en la web i vau dir, doncs, a mi m'agradaria tindre una plaça Olivereta d'ús doncs, per no gossos, doncs nosaltres generem una resposta en relació a aquesta opció, si la veiem com a govern convenient o no, si la podem assumir com a govern o no. Però rebreu resposta. Això és aquest és el compromís. Bé, està clar que el PAC després passa a plenari del districte on ha d'estar aprovat per tot el PAC o no els polítics del districte. Bé, jo he explicat la part aquesta de la part del que hi ha hagut de participació, els resultats i les propostes, no obstant, si algú torni, si algú les vol, doncs podríem fer alguna fotocòpia o... Hi ha una altra qüestió, i és que hi ha persones que també el dilluns passat ens van portar tot un llistat de propostes respecte a l'entorn de la Olivereta, que directament no s'han recollit en el PAC, però que sí que ho tenim com a fons a l'hora de plantejar i proposar dins de les propostes. Hi havia una persona, no sé si està avui aquí present, que va presentar una cosa sobre l'Olivereta amb 120 signatures demanant una sèrie de temes respecte a l'Olivereta. Doncs això també ho podrem recollir, perquè estava dins del que podríem dir el termini. Preguntes. Bueno, passem ja a l'últim punt, que és el torn obert de paraules. Tothom vulgui participar, sisplau, donin el nom i podrà participar. Hola, soc Josep Cervera, vull ser celebre o breu. Crec que tinc moltes coses. A veure, aprenent de les coses que hem fet, podem millorar-ho. Per exemple, tots aquests arranjaments que s'han fet al carrer, canaletes i tot això, els cotxes passen de llarg de la velocitat que tenen ara. No estan senyalitzats, encara que siguin pas de peatonal, jo seria bo marcar alguna cosa a terra com uns triangles, com hi ha aquí de les sobranyes, cantonada canaleta, que fa com unes dents a terra, perquè els cotxes, quan arriben allí, vegin que tenen que cedir el pas, com mínim, als vianants. T'atropellen si no pares, eh? Segon, els semblants estan fent per la recta, els cotxes quan donen la volta, estàs a dins de la vorera i quasi trepitgen els peus, perquè entren a un metro i mig a dins de la vorera. Després, ara el que voleu fer nou, seria bo també que els cotxes poguessin aparcar d'una manera o altra, perquè últimament els pàrquings han pujat més d'un 100%. Una classe de pàrquing de lloguer val de 100 a 150 euros. Per què? Perquè s'han perdut places de pàrquing al carrer. La gent de minusvàlida tampoc pot aparcar. Després, ara voleu fer el cap aquí dalt a Joan de Sala. Com arribarà la gent aquí baix fins a Vidal? Arrossegar-se per terra, aquests que no poden caminar, o els que sent gent gran, o els que s'ofeguen, o els que tenen problemes de mobilitat? Ho heu pensat, això? Segon, aquí el Tiro Floresta i segueixo dient el mateix. Sí, no. Acabo, ràpid, acabo. A Tiro Floresta hi ha aquest famós terreny que també es podia comprar. Passaria a ser patrimoni del barri. És nostre.
i es podia fer servir per qualsevol altra cosa que amb el temps seria d'utilitat. Allò és esclareixat. Ha sigut de dir que es podia comprar i posar en venda quan porta 15 anys o 20 que està en rates, no es queixa de les rates, es queixem dels gossos, però hi ha rates, que van pels arbres i tot. Segon, una altra cosa. Quin cost ha tingut o està previst el calaix aquest famós? Quants milions o quants cents de milions d'euros ha tingut? Perquè s'ha deixat de fer un cap o una alternativa de cap i s'ha gastat una milionada de euros. Segon, esteu parlant d'un pàrquing dels gossos i tot, un pàrquing de gossos o un pitical de gossos, que per arribar els gossos allí tindrà que anar també a pas de la corretja, tindrà que anar gossos per allí. Després també es queixaran que hi ha gossos lligats a corretja. Jo ja no sé què dir, només parlem de gossos. També els botellons provoquen pixums al carrer, que després la gent diu que són els gossos, i es nota, perquè els pixums de la gent fa més pudor que un gos, perquè l'alcohol fa pudor. Hi ha escopinades al carrer. Què diem d'això? Hi ha els botellons, vòmits, escopits i les porqueries de les persones. Hi ha que ser una mica més cínics en general. Aquí a aquesta plaça hi ha unes escandaleres, els caps de setmana sobretot, i després diuen que són els gossos, es pixen a dins on juguen els crios. Crec que hi ha gent de 20-25 anys jugant amb els enganxadors. Després està tot trencat, palles, tot. Seria bo que jo vaig dir-ho a la reunió l'altre dia a la plaça, posar una mica de rondes, de les patrulles de la Guàrdia Urbana, que per això els estan, de donar voltes pel barri. No me les dius enceses, perquè si no marxen. I allí podíem detectar si hi ha, sobretot els gossos, que en parlaven ara, quan surten és a la nit, aquests, els pitbulls, els bulls terriers i tots aquests, te'n vas aquí i això sembla... Això, vas pel dematí i està tot ple de cagades. Vas pel dematí i no n'hi ha, Ai, pel dematí, després quan netejat, durant el dia és tot molt temps. És per la nit quan es provoca tot això. I ha acabat. Molt bé, Josep. No. Uau. Escolta, perdona. Perdoneu. No. Jo seré de tu. Referent al... Com et dius? Anna. Anna, jo la conec. Referent al cap, seria bueno que os miraseis el entorn, no? Totes les fàbriques aquelles que n'hi ha que estan derribades i tot això, i a la part que cuideu molt, és a dir, la Llogareta, cuideu també aquella zona i que es faci, per almenys el projecte que hi ha, no sabem on està ara, en tota la zona aquella, que se realitze, que se tenga en compte que ara amb el CAP hi haurà molta més gent que irà per allà. Entonces todo aquello está, bueno, yo os invito a un día a hacer una mirada por allí con vosotros para que veáis cómo está. De verdad que está indecente. Espera, escolta, perdó, un incís només. Vostè ha dit que com ho faran els pobres per arribar d'aquí baix allà del cap. Els pobres no. Els pobres que els costa caminar, que els costa caminar, els que es dalt... No, els pobres, fixi's, no els costa caminar, els que tenen dificultats. Llavors jo pregunto, què feien els pobres d'allà dalt per mi de baixar que veig? Llavors, has de ser una mica equànim, has de ser una mica equànim. I segona cosa, per evitar això que diu vostè, és lamentable, és la falta de civisme de totes les classes, categories, que si botellons, que si gossos, que si tal. Això també es pot evitar en situacions que, afortunadament, en aquests moments no es donen a Espanya ni a Catalunya. Els civistes no són els gossos. Aviam, pareix, per als petits gossos. Us demano que digueu el nom. Això hauria de ser un Sesc Mòquil i l'han enviat. No pot ser això. Concepció. No es pot. I ara falta seguir.
que està convivint en el pla d'urbanisme de Joan de Sada, Roger. Aquesta zona està molt informada i tots els veïns sabem els terminis de la darrera reunió. El que passa és que el solar on va destinat el CAP i altres recursos no sigui a fa cap activitat. Està realment és un solar ja molt degradat i al davant sí que s'estan construint pisos que suposo que seran de propietat, és a dir, de privada, no pas social ni cap altra mena. Jo soc de la zona del segon cicle d'aquest pla, que són les cases velles que vénen a continuació i també voldríem saber o tenir actualització de la informació, saber una mica on ens podem adreçar, saber com progressa aquest pla. El seu nom, sisplau? Concepció Parés. Un altre tema que voldria més incidir és amb el tema de les terrasses que ara a l'estiu tots els bars petits de Sants treuen les seves dues taules i cadires i l'enrenou que això genera perquè només una família asseguda conversant fins a les 12 de la nit o fins quan poden tancar pels veïns que estan molt a sobre és un problema gran. Si tens criatures o gent gran que no poden dormir i no fan res il·legal i és cap cosa estranya, però és un soroll en una cantonada que abans era un silenci total i ara allò és com un, no sé, com una zona de bars de nit, no? I això ha degradat molt el barri, perquè allà on abans podies conversar o sortir a la pesca o fer vida de veïnatge, ara allò és una zona, evidentment, voreres totalment ocupades com la zona de Joan de Sada. Sobre la normativa de gossos i d'animals de companyia, jo crec que la normativa s'hauria de focalitzar amb el comportament cívic dels amos i passejadors, perquè l'animal realment no és responsable del que fa, però sí l'amo i el propietari, i per tant jo crec que l'Ajuntament hauria de derivar una mica aquesta focalització de què és l'animal, l'incidi, que no ho és, crec. I ja per acabar, aquests temes que heu exposat en els punts anteriors, com ara suggerir nom, o si volem o no, o com acabarà la ronda o les vies, hauria estat potser més profitós que ja amb alçada algú votés ja directament, no, a mi no m'agradaria, o a mi sí, i que prenguéssim nota de si som 70 persones, que 35 ho volen i 35 no ho volen, que no treu cap res, però que tindríeu una informació d'aquest Consell. Hola, em dic Josep Colomines i volia dir que el carrer d'Esteràs, no sé si no surt en el moment 4 de Barcelona o què, però han arreglat el carrer d'Antoni Campmany, han arreglat el carrer Garriga, s'han saltat el carrer d'Esteràs, han arreglat el de més amunt, el de més amunt, i estan les voreres fetes caldo, però horrorós, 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 i molt malament tot el carrer. Ens va dir que l'arreglarien, van arreglar el passeig a Badal, que és la continuació, que és aquell carrer, i quan van arreglar Esteràs ja, van parar. I està molt malament aquest carrer. En quant al problema dels pisos dels gossos, això és el carrer d'Esteràs, que és clar, perquè portem anys així, però anys, anys. En quant al problema dels pipis dels gossos, crec que és molta culpa de l'Ajuntament de Barcelona, amb el sentit que vostè surt de nit cada hospitalet, i surto jo cada dia, i veig tots els carrers recats les voreres del servei d'energia que tenen l'hospitalet. I aquí a Barcelona no he vist mai una sola manguera que passés per les voreres. No, contesto només un punt de la senyora... Contestant després, al final. No, bueno, després. Ens fotrem un lío després. Tu no, no. No, apunta aquí, apunta aquí. Hola. Sí. Hola, em dic Adrià. I bueno, anava a dir una cosa semblant al que ha dit l'últim senyor, que no recordo com es diu, del carrer Josep, que bueno, el carrer Carreras Candi, on estem ara mateix, les voreres
del que és d'aquí del parc de l'Olivareta fins a Carretera de Sants, les voreres estan molt malament. Fa dos o un any així sí que és veritat que van arreglar el que és la calçada i van posar les rajoles aquestes que van tocant a la vorera, sí que les van canviar, però les voreres estan exactament igual i quan plou hi ha molts d'exarcos i hi ha moltes rajoles que estan aixecades, però que ja fa anys que està així. I si d'aquí a la plaça de l'Olivareta fins cap a Baia està més arreglat, però el que és la plaça fins al carrer de Sants està molt malament. És cert que van arreglar la carretera, que les van asfaltar molt l'any passat, però les voreres estan exactament igual. Hola, bona tarda. Em dic Montse Vilarrubla, sí? I ratifico tot el que et dit. Jo només voldria fer una petita reflexió. Jo estic aquí en el barri des de fa 43 anys i des de fa uns 30 anys o una cosa així, les voreres estaven exactament igual que ara, plenes de merda de gos, d'acord? Fins i tot vaig veure alguns nanos que jugaven a tirar la porqueria de gos quan era adolescent. I fa uns anys, jo diria que uns 20 o 10 anys, la cosa es va arreglar, no hi havia tanta porqueria, els carrers estaven bastant bé de caca de gos, i jo crec que fa uns 5-10 anys torna a estar igual. Per tant, va passar alguna cosa. No sé què és el que va passar. Jo una mica reflexió pels tècnics, no? Pels experts o què es va fer des de l'Ajuntament o algun lloc, perquè jo recordo quan era adolescent i anava pel barri que estava tota plena de porqueria de gos. I durant uns anys, uns 10 o 15 anys, la cosa va baixar i ara torna a estar exactament igual. Per tant, alguna cosa es deuria fer i alguna cosa s'ha deixat de fer una altra vegada. Sí? Només això. Gràcies. Va. Gràcies. El nom és Judit. El seu nom? Bueno, he sentit que ara veiem a l'anterior consell de barri que va parlar de tot el que era faldesada i tot el que era aquella espacartell al carrer Roger. Llavors, la meva consulta és, no hem parlat per motius de feina. Aleshores, el que no em queda clar amb el que han comentat al principi, el que hem estat llegint, el que se'ns ha donat i el que he llegit a internet i el que s'havia plantejat fa uns anys amb l'anterior govern, és els terminis per començar a fer el CAP, més o menys quan seran, quan s'acabarà el CAP. L'altre equipament, a part de l'escola Bressol, que també m'agradaria saber quan es començarà l'escola Bressol, a part del CAP, el també. I l'altre equipament que no se sap ben bé i què serà, si hi haurà també una votació a nivell de barri de que puguem escollir què és el que hi haurà, si no hi haurà. I després el que comentava la senyora del principi del que és el carrer Juan de Sada, n'hi ha com una espècie de fàbrica o no sé ben bé qui era abans, però allò és un espai que està totalment buit i amb possibilitat que pugui entrar qualsevol i que s'hi pugui instal·lar. I no sé si també hi ha pensat arreglar jo aquestes coses. Jo insistint en... El seu nom, sisplau? Aquí a Gelda. Sí, Gelda. Insistint en el tema que sempre insisteixo, a part de la neteja, que és l'altre tema que em preocupa, és el bus barri. Jo reivindico un bus barri fa molt de temps i no hi ha manera. L'altre dia a la tele fent zàping vaig veure un programa que parlaven que hi veien que el 115 que no l'allargaran. El 115 és el que va a Numància, al cap de Numància. Parlaven del barri de la Font de la Guàrdia, però vaig sentir dir que no estava planificat modificar-lo. Jo penso que o l'han de modificar o hem de tenir un bus barri. A mi em sorprèn que ningú ho demani. Però estem a prop de Sants, però si vas amb maleta has d'anar a peu o aixec pujar escales. Estem a prop del mercat, però si una iaia o una persona coixa ha d'anar-hi, doncs no té un mitjà. Estem a prop de Can Batlló, però no tan a prop com per poder anar a peu segons qui. Vull dir que tots els barris tenen un bus barri i aquí no tenim cap. Que sembla el triàngulo de les Bermudes. Jo li volia replicar, perquè vostè m'ha dit, el Raval, com ho feien abans? I que escolti, això no és una contestació, perquè vostè està molts anys i tampoc ha buscat cap solució pel Raval.
Això diu... Però si ens costa molts anys. Jo estic dient què farà la gent i el que no podíem fer la gent de dalt. Doncs jo estic ja replantejant una solució que no s'ha plantejat mai. Què té com es pot desplaçar la gent, ja que no deia que ho foten a dinar, quasi tocant a l'esport. I segon, una altra cosa, d'incivisme, que no tothom ha parlat de gossos, les bicicletes. Les bicicletes et surten per tot arreu. Vas a les voreres, esquives de cap bé per davant i t'enganxa de cap bé per darrere. Josep Cervera, no? Jo sóc de Josep Cervera. Ja estic. Sí, ja està, no? Ja està. Però sembla que fem aquesta paraula i després... De tot, sí? Sí, sí, va. Mi nombre es Manuel Gallego. Hace unos cuatro meses se arreglaron las aceras de aquí, de la calle Justo Cané. Y hay un problema que no es suficiente anchura la calle esa para que haya dos filas de coches. Se han hecho bastantes reclamaciones, que aquí tengo la presentación del ayuntamiento. Y bueno, se ve que hay un problema porque crea un problema de quitarle lo que son los aparcamientos a la concesionaria de que tiene la zona verde. Entonces, claro, los coches siguen aparcando encima de la acera y estaremos en cuatro días sacando unos dineros que no sirvieran para nada. O sea, lo lógico es que quiten una fila de coches. Porque dada la circunstancia que la calle de arriba es la misma medida y solo aparcan una fila. Y en estas son dos. Y siguen montándose encima de la acera y se la llevarán a otro escondido. Sí. A veure, té que contestar l'administració, que són aquests senyors. Jo només un lleuger incís. Contestant a la Concepció i a la Montse Villarrubla, el tema aquest de Joan de Sada, els que venen habitualment de totes les reunions, que això fa un any, dos, tres que dure, saben que el tema aquí de les Rambles està ja perfectament dibuixat i perfectament descifrat tot el que va allà. Tot el que va allà. Ara bé. Se'ns va prometre per part de l'administració, de l'anterior administració, de que abril, maig d'aquest any hi hauria una reunió general a Oscos, que hi cap molta gent, allà vindrien els tècnics, vindrien el senyor Valdúez, el que fos, i allà es tornaria a explicar definitivament com quedava, no? I sobretot perquè explicar el que està dibuixat, ho repetiríeu, perquè es va ensenyar per filmines i per tot, només faria hincapié, diguéssim, a com forma el cap. I allà s'ensenyarà amb 3D i allà es debatirà. O sigui, la reunió aquesta està prevista, l'administració ho ha dit que la faria, esperem que la facin, abril-maig, o sigui, poques setmanes, a l'Oscos, perquè allà pugui vindre la màxima gent possible. Allà cap 200-300 persones o 400, però la màxima gent possible. Això es va dir que es faria, se'ns va prometre que es faria. Jo intentaré contestar algunes qüestions que també després el Xavier o el regidor també contestarà. Respecte al tema de la velocitat reduïda que plantejava el Josep, tens tota la raó, vull dir que si està marcat el terra als 10 o als 30, de cada 10 o 30, i si més de vegades ja estem a 40-50. Ja ho hem vist. I és perquè també som patidors i perquè no deixem aquests canvis. Jo no sé si la solució és posar una guàrdia urbana a cada carrer i a cada xamplar. Però algunes senyalitzacions, però ja es fa, jo crec que es fa el que es pugui. Per exemple, tens l'exemple davant de casa teva. Aquest stop que tenim aquí, Canalejas, carrer d'Escandi. El que va molt bé és que hi ha escombraries que hi ha les triangles. Doncs ho preguntarem i ho demanarem a veure si es poden posar un dels triangles, eh? Molt bé. Després, hi ha una altra cosa i és respecte també al trànsit i en relació al trànsit amb l'arranjament de carrers, doncs no és que l'Ajuntament estigui perquè s'encareixin els pàrquings, però que sí que està perquè hi hagi en els carrers d'aquests entorns de carrers més estrets hi hagi una circulació reduïda i mínima. On deixaran els cotxes? Doncs haurem de veure
si hi ha un estudi que està fent una companya del govern, que és la Maria, de mirar llocs de, per posar cotxes, que quan vinguin al barri i que es quedin allà els cotxes i es pugui anar caminant, quan es pugui fer aquest estudi o estudi que estigui fet, veurem. Però que ens haurem d'acostumar, i això ja ho avenço, que quan fem el carrer aquest és una de les conseqüències. Aquest carrer del Casteràs Sant Frederic Càceres es veurà reduït el pàrquing. També s'ha reduït el pàrquing a Canalejas, per exemple. Igual dic amb l'últim senyor que ha parlat, que si en un dels carrers s'ha de reduir una línia, vol dir que hi haurà cada vegada menys mar. Però això és una cosa que haurem d'assumir-ho i solucionar-ho. I la solució no sé si és els preus aquests que diuen vostès. L'Ajuntament no és responsable d'això, dels preus. Això és algú que se n'aprofita de que augmenta perquè hi ha una demanda. Però l'Ajuntament vetlla perquè hi hagi una tranquil·litat en aquests carrers. I és una aposta de govern. Després, un altre dels temes. Del senyor Josep, el cap de Joan de Sada i de la mobilitat, té tota la raó, igual que també tenia raó el Josep Maria quan deia que els de dalt també havien de baixar aquí a carrer Escandi. Aleshores, aquí s'ha creat un grup de treball de mobilitat per barri on s'estudiarà les alternatives de posar o bé un bus de barri o quines alternatives, quines propostes es poden fer al TPB. Que després el TPB ens faci cas és un altre tema, però que nosaltres podem fer aquestes propostes. S'ha fet ja una primera reunió d'aquest grup de treball, la gent que estigui interessada en el tema de treballar la mobilitat ens ho pot dir i els convocarem perquè vinguin a presentar propostes. Hi ha una proposta d'un bus que pugui circular per Riera Blanca, que vagi després per Ningú de Madrid, vagi per Joan Güell o vagi per la Rambla de Dalt, i comunicaria el nou cap en tot el barri. Aquesta és una de les propostes. Espero que hi hagi molta gent que estigui interessada en el tema de la mobilitat i s'afegeixi en aquest grup de treball. És un grup de treball que serà seriós, que presentarem una proposta amb cara i ulls al TPB. Però com TPB, suposo que ja ens pot dir després el regidor, TPB és un altre món. No? L'Ajuntament hi forma part, però no més. Bé, respecte a... aquí, el solar de Tinent Floresta és un tema endèmic des de que Sant i Sants va desaparèixer d'allà i ho va vendre i s'ho va quedar una empresa fantasma que tots ja ho sabem. És un solar que no està a Sants de Dalt d'entrada, però és igual, podem tenir-ho en compte perquè sí, realment hi ha rates, a l'estiu hi ha un creixement. Què pot fer l'Ajuntament el que estan fent fins ara? El que ha fet és netejar, s'ha fet la neteja i la neteja s'ha posat a l'empresa que consta com a propietària, se li ha fet la neteja i la multa. Ara ha posat un lletrero dient que està en venda. Aquest seria un dels solars que, si pogués ser possible, es pogués fer servir com a un aparcament, no propietat de l'Ajuntament, sinó si es pogués fer que mentrestant es pogués aparcar d'aquesta forma que es diu dissuasòria perquè no es faci ús del transport privat. Però és un tema difícil perquè és una propietat. Ja dic que és d'un altre barri. Què més? El cost del calaix jo no ho puc dir. No ho sé. No ho sabem i no sé si sabeu el cost de què ha costat el cobriment. L'altre no ho sabeu. Que no, portaven 140 milions. Bueno, però després tu n'hi ha part de l'investigació. Bueno, o fes les preguntes. Bueno, o si vols ho acabo tot i després contestes això. El pressupost del calaix, pròpiament, diguéssim, de l'edificació del calaix i d'urbanització del calaix, crec que 19 milions d'euros. Però jo no amb el calaix va tot un procés urbanístic,
que afecta principalment a la banda, diguéssim, del calaix banda de mar, que encara està per executar, i que suposa una sèrie d'expropiacions i una transformació urbanística més profunda, i que són gairebé el doble. No? O sigui, en total pot ser, no sé, seria així com una mica arriscat de donar una xifra, però 30 milions, més de 30 milions segur. Segueixo alguns dels punts que es posen a dir. Respecte als escàndols que hi ha a les nits a la plaça Olivareta, l'he consultat a l'Ariadna. L'Ariadna, a part de ser la tècnica del barri, és la persona que porta tots els temes de seguretat i la que rep totes les informacions que venen de denúncies que s'han fet a la Guàrdia Urbana. Li he fet una consulta i m'ha dit que no té, en principi, constància de que sigui una cosa continuada. Això no vol dir que no hi hagi escàndols a la plaça Olivareta. Això vol dir que no hi ha denúncies fetes conforme allà a l'Olivareta hi ha aquests escàndols. Hi ha un. Bueno, un. Em refereixo que sí, és tan problemàtica, que hi ha problemàtica de les terrasses o dels sorolls o dels escàndols, doncs envieu la informació i segur que l'Ariadna ho tindrà recollit i en el proper Consell de Barri en parlaríem per evitar que passi el que hi ha en alguns espais del districte, que sí que realment és un conflicte el tema del soroll. Bé, segueixo. Home, Anna, de que no es cuida Joan de Sada, no. Ja ho sé, que es cuida. No, igual que no s'ha cuidat... No me regañes porque no se cuida. No te regaño, però... No. Però tu saps... Sí, que vivo al lado, ¿eh? Jo vivo aquí al lado. Por eso te digo que... Respecte a Joan de Sada, no es cuida igual que tampoc s'ha cuidat amb molts anys tot el barri de Sants de Dalt. No és Joan de Sada, sinó que a Sants de Dalt no hi ha hagut mai. Penseu que estem en aquests moments en una entitat que és privada, que ens ha cedit els seus espais. No tenim un centre cívic, no n'hi ha. No tenim una... No hi ha res. Doncs per això... El problema és que no tenim res. Anna, no és per dir-ho, és que jo crec que hem de fer... generalitzar i que ens hem de preocupar perquè aquí aviat tinguem un espai o bé de gent gran o bé, ja ho vaig dir-ho en l'últim Consell de Seguiment, que ja tenim un espai darrere mateix del CAP que està esperant que els veïns puguin dir què volen allà. I és aquest espai. No vull entrar en discussió, si no ja sap que n'hem parlat. Si n'hem parlat amb l'Anna, ja n'hem parlat, I després dius... Les terrasses dels bars. Torno a dir el mateix, les terrasses del bar, el mateix. Si ens dieu als carrers on hi ha escàndols, sorolls, que no es pot dormir, quins carrers són, o vol dir que pot haver denúncia a la Guàrdia Urbana i ho tindria la informació, ho tindria la Diana. Ens ho feu saber perquè ens interessa. Ens interessa. Jo en tinc alguns, d'alguns bars que fan soroll, però si no surt, doncs... A fora de l'hora, eh? Més de les 11. Bé, ara aquí, que descandi, estic mirant si hi ha alguns altres punts. Mentre el Xavi. Si vols, sí, el va candint. Sí, repetit molt tant el descàrrec dels gossos, el civisme dels gossos o l'incivisme dels propietaris, que estem d'acord, són els propietaris els que són els incívics. Òbviament un gos, diríem que no se'n pot jutjar per res, perquè diguéssim, no s'ha de sentir més raó, no? Però en tot cas, òbviament són els propietaris els que se'ls ha d'intentar educar o fer una pedagogia per l'ús de l'espai públic pel que fa als propietaris de gossos. Intentarem fer campanyes, intentarem buscar fórmules de almenys
de difondre aquest civisme i la part coercitiva o la part, diguéssim, de persecució dels infractors, com comprendeu, és molt complicat. Com bé deia vostè, normalment les infraccions es fan de nit. Per què es fan de nit? Hi ha moltes, eh? Sí, sí. Per què es fan de nit? Perquè és quan... De moment no hi ha pressupost. L'urbana o la persona que vull controlar no els veu. I a cap del tiu li... El pressupost de construcció. Val, de bicicletes. Espero que els terminis del CAP i de la zona de la... Sí, com ha presentat el conseller al principi, ara estem a punt de ja tenir definitivament la llicència de construcció del CAP. Val? Un cop es construeixi el CAP i aprovem el PIN, que si és un altre dels conceptes, abans he parlat del PAT, del PAM, el PIM, en fi, el PIM és el Pla d'Inversió Municipal, que també s'està tancant ara i que bueno, s'ha de, òbviament, aprovar i negociar amb els grups de l'oposició que permetin aprovar un pla d'inversions per tota una legislatura. Allí haurien d'estar incorporats. Nosaltres, com a districte, tenim la missió d'intentar que s'incorporin. Sembla que anem bastant bé perquè estiguin incorporats i que puguin tindre aquesta inversió. Un cop tinguem aquesta inversió assegurada, podrem parlar de terminis. Ara mateix tenim pressupost pel CAP, que és el que es farà, i tenim una mica el consens del que hauria d'anar allí, que és una escola bressol i un poliesportiu. Òbviament, com pots imaginar, són quantitats elevades per construir aquest tipus d'equipaments i ens hem de barallar, entre cometes, però una mica amb la resta de barris del districte també, perquè hem d'estar equilibrats, i també amb la resta de la ciutat, perquè hi ha molts barris, no, que necessiten o els fa falta inversions d'aquest tipus. En tot cas, estem en això i el CAP, com bé deia el Joan, calculem que als voltants del mes de maig, esperem que a finals de maig, principis de juny, puguin començar les obres. Llavors la planificació de les obres ara mateix no la tinc al CAP, però calcula com a mínim un any i mig d'obres. I o més, i dos anys d'obres, i després de tocar a la Generalitat entrar i ficar-ho en funcionament, perquè òbviament allò és la Generalitat, nosaltres construïm el CAP, com és una obligació que en principi no hauríem de tenir, però que hem adoptat, o que es va adoptar en el seu moment, això ve del govern anterior, s'ha de dir així, això ve del govern anterior, i van acordar, diguéssim, aquest finançament per part de... L'Ajuntament faria la construcció i després faria com una mena de lloguer a la Generalitat perquè ens preparen el cos. Quina, dues preguntes. El CAP és de l'ICS? Sí, clar. És de l'ICS. I l'altra pregunta és, quantes plantes té el CAP? Això ho tenia per 4, 3 o 4. 3 o 4. 4 plantes d'altura. 3 o 4. 3 o 4. Sí. Només hi haurà cap d'atenció primària o també d'especialistes? No, no, és primària. No, no. És primària. Especialista també. És que com que hi ha hagut una reestructuració de les zones, hi haurà la zona de Numància, la zona de Serra i Arola, hi ha la zona de baix de Magòria, i aquesta és zona també. Que passa que jo no sé si serà zona per tot. Està catalogada com a zona d'aquest territori, però això no vol dir que potser el de trauma hauràs d'anar a Numància. Bueno, ara n'hi ha trauma a Numància. Sí. Depèn. El dilluns vaig... Trauma sí, però el dilluns vaig anar... El dilluns vaig anar a Numància, precisament, el trauma. Sí, el trauma sí, però els altres se'n va causar. Sí, no, però em refereixo a això, que hi ha... no sé si algunes no estaran totes les... No sé si estaran totes les especialitzades, però que es considera com a zona, sí. I que són tres plantes, no? Perquè... Jo crec que sí que són tres. Si t'interessa molt el meu projecte i ho vas explicar, doncs vale. I en principi, bueno, podríem penjar... El demanes. El podem penjar a la web, si em sembla. Està aquí, està aquí. Bueno, ja sé, no? Ah, vale. Bueno, aquest és l'espai que veus, que són els... No sé si ho veus des d'aquí. Sí, el que passa és que la web, el que nosaltres hem vist és que estava a l'antic, o sigui, el que quan tu obres i demanes el que es farà, al barri,
posant 2.000, o sigui, l'anterior. Ai, posa-ho. Ah, bueno, pues bueno, ya lo posaré. Vale, perfecte, gràcies, eh? No, aquí no. Però el que està previst d'aquí només és l'espai del cap i després l'espai de la diàfan que hi ha al darrere. Però això encara no està... Està previst que es faci, però no se sap què és el que hi ha darrere perquè es necessita un procés participatiu per si allà anirà un centre cívic o anirà un casal d'avis o hi haurà una biblioteca. Això ho hem de decidir. Vale. I tal com has comentat així una mica el del tema del calaix, això dels gossos, però amb això es farà el mateix? S'obrirà a la gent en què pugui participar a decidir o no? Això. A l'equipament aquest... Però que no ve. A l'equipament aquest serà de participació. De participació. L'altra cosa és d'una votació a nivell popular, no sé. No. L'equipament, vols dir l'equipament de barri? No, aquest equipament que deien que no se sabia que n'hi havia al costat del cap. Sí, l'equipament de barri. En principi, ara té un concepte genèric que es diu equipament de barri. S'ha de definir, però bueno, l'equipament de barri, doncs podem entendre que hi ha d'haver sales per poder fer tallers, sales per poder fer reunions, no? Una mica, un espai de... bueno, no un centre cívic, com jo sí que una mena de centre cívic, no sé, hem de veure volumetria i possibilitats que té. I necessitats. No s'ha tancat, però en diem ja que és un equipament de barri. I com a equipament de barri entenem que equipament de barri públic i d'ús general per tots els ciutadans i ciutadanes. I això de l'oscurs que comentava vostè del tema de la reunió aquesta que es farà, això es farà, com es farà, com ho podem conèixer? Això ens van prometre una reunió, ens la van prometre, si es farà o no es farà no depèn de mi. L'administració va... No, com ho havia comentat, perdoni, és que no sabia ben bé qui s'encarrega. Això ho farem. Si es farà públic... Sí, no, farem una sessió i intentarem ficar... Bueno, quan decidim de fer-la, farem, no tenim cap problema en fer-la, el que passa és que hem de prioritzar una mica també, no tenim sempre la disposició de tothom per fer tot el que ens agradaria. Però en tot cas, com que no hi ha hagut cap canvi tampoc respecte a moments anteriors, entenem que el que estem fent és passes endavant del que ja s'havia explicat i decidit, que és el CAP. En aquest cas, doncs, no havíem vist la necessitat, jo no recordava el compromís, però és igual. L'agafem aquí, el compromís, i diem que entre maig i juny fem un encartellament dels entorns de la zona afectada i una convocatòria amb els correus que, si deixeu aquí els correus, també us servirà perquè us convoquem cada cop al Consell de Barri d'una forma ja directa, també. I no heu de veure el cartell o tindre la casualitat de trobar el cartell pel carrer. Ja, perdó, sembla? Aquesta trobada us parlaria de la segona fase, oi? Que jo he comentat. Us podria. Sí, la segona fase, que és la que tracta de la viure, que és la pregunta de vostè, no? O sigui, l'obertura, diguéssim, de... Cap a Pomó, que hi ha zones, que hi ha cases velles antigues. Sí, allà no, diguéssim, nosaltres en aquest sentit no tenim novetats i no hi entrem massa perquè hi ha un privat realment qui ha d'executar aquella obertura, val? O sigui que ho podem parlar, a l'anterior Consell de Barri va vindre un senyor que també va preguntar i que estava bastant preocupat, el vam contactar i no va arribar a vindre, no li vam poder explicar si vostè vol que li expliquem perquè està afectada o perquè... També hi ha el tema de la república, de moltes suports, no sé si ja s'han... Bueno, fem una cosa, amb aquesta sessió que prepararem incloiem també la segona fase i allí també podem, perquè, bueno, és una manera de posar... Hi ha nous veïns i afectats. Molt bé. Deixa'm, ens quedava una cosa. Em sembla que de tot el que s'havia dit i jo he anat prenent nota, només quedava una cosa que és el del carrer Esteràs, no sé qui ho ha plantejat. La qüestió és que els pressupostos són els que són i en aquest primer any s'ha apostat per el carrer Esteràs de Peric i ja sí que ha quedat ben lluny l'arranjament d'Esteràs, però està en cartera, vull dir, s'ha prioritzat... Cap any s'han soltat Esteràs, han fet per ordre... Però repeteixo, s'ha fet la priorització d'aquest carrer que semblava que era més necessari. De fet, teníem la il·lusió perquè el regidor que hi havia abans, quan va arreglar el passatge de dalt, el que anava a veure, em va dir, diu, a continuació ve el carrer Esteràs, si encara sóc regidor. En aquest cas, per l'operament, hi ha una relació. Si no, no es pot escriure, si no, no es pot escriure.
Bé, jo no crec que sigui el tema de... Però li va dir, no li va dir, abans d'eleccions. A veure, jo crec que no és qüestió de si ell diu, un regidor diu que es farà o no es farà, sinó és la priorització a nivell de barri, quina és la priorització que es té. I s'ha de valorar des d'una visió de ciutadania global i és evident que en aquests moments la donar-li continuïtat al carrer Càceres i que arribi fins a la... a la Riera Blanca era una demanda feta per la majoria de la gent. Estaràs, jo suposo que estaràs quedarà en segon terme i que s'acabarà fent, és evident. Però aquests carrers tenen les voreres molt millor que carrers tenen. Molt millor. Alguna pregunta més, sisplau? Alguna pregunta? De la cantonada aquesta d'aquí dalt. La cantonada Riera Blanca a banda de Barcelona, Paca Soler i Sants. Ja des del projecte de John Clos es va dir que la connexió de Riera Blanca des de la part que partem a Travessera de les Corts, des de Barça per entendre'ns, començant número 1 de Riera Blanca, els senats són els nostres, els de Barcelona, els de l'Hospitalet, el carrer Riera Blanca sigui la comunicació lateral, fronterera, des de Diagonal fins a Gran Via. Expedita en els dos sentits i tal i qual. I aquest era el projecte. La sorpresa va ser quan es va inaugurar, amb el Déu, que la cantonadeta aquella on estan els gitanos que tenen flors, no sé, que tenen una cosa antiga, una història, allò estrangula Riera Blanca i ja només el sentit de baixar-la. O sigui, tenen que l'Hospitalet, baixa i tal. Però tu, si vols anar des de cap allà, has de girar per l'Espacarret, girar cap a l'Itala, vull dir, donar la volta al món, fins al Barça, per el trosset, diguem-ne, que connectaria a Coral. Aleshores, l'excusa que va posar és que sabia el tema que té l'edifici aquest dels gitanos, que era una mica fàbrica, no sé què, que s'havia de mirar perquè no se sabia qui era propietat, no sé, però total, que allà no, vivenda que potser és infravivenda, que potser no té ni l'autorització per mi, diguem-ne, d'habitatge, no ho sé, vull dir... I el tema aquest, tu ho saps, porta per 10 anys, o més, i sempre s'ha posat com a proposta que l'administració municipal s'encarregués d'analitzar i sempre s'han compromès a analitzar-lo, però mai han dit que han fet o que no han fet o que es pot fer o no es pot fer. Ni tan sols l'opció de, independentment d'utilitzar aquell espai que es podria fer, i no que ha fet a la banda l'Hospitalet que tenen aquell casal d'avis. O sigui, la façana Hospitalet de Riera Blanca ha quedat bé, correcte, el col·legi, tal, el bingo, no m'agrada el bingo, però urbanísticament parlant, i com que hi ha el centre aquell que ha tingut Espanya aquí tota la vida, era una empresa, i que al final va fer això, i la banda aquella perfecta, però la banda Barcelona, és que arriba, és una bufetada, perquè està allò, mig enderrocat, és una merda, amb tots els sentits, està sanitàriament, i a més es regula la circulació. Aleshores, és que passen els anys, Sí, Jordi Feixes de l'any 31. Jo volia preguntar-vos, el pla d'equipaments del districte, però que no ha acabat ja, perquè penso que és important, perquè estem debatint en molts espais del barri, del districte, els equipaments que voldrem, que voldríem, però estaria bé que poguéssim fer aquest debat i aquesta participació tan important, amb una mica de rigor, en funció de les necessitats
de la densitat demogràfica dels propis de Moravera, que són prioritaris, i amb un com aquest, que no tenim cap d'equipament, doncs probablement els pocs que tindrem, perquè no tenim un organisme ultra consolidat, doncs hosti, potser encara endavant i un pla d'equipament encara és més important que una altra part. Jo veo que hay aquí bastante personal joven, que tal vez no ha vivido cómo ha evolucionado este barrio. Hace unos 30 años prácticamente eran fábricas cerradas todo. Y bueno, cada movimiento que ha habido era para hacer nuevos edificios. Y no tenemos prácticamente espacios de nada, ni servicios de nada. O sea, entonces, no sé si el ayuntamiento va a seguir con la política de las pocas fábricas que quedan todavía por ahí, sin haciendo bloques de pisos, como ha ocurrido aquí en Tarreras Candy, como San Verdelli, que se han hecho los bloques. Entonces, se ha convertido en una ciudad dormitorio con una cantidad de bloques y vecinos tremendos. Yo me bajaba en la estación de Baral. Y bajamos a dos grados. Ahora, no, un montón de personal. Entonces, había sitios para haber podido hacer un montón de servicios, pero todo ha sido bloques y bloques y bloques. Entonces, si el ayuntamiento tiene la voluntad de frenar esa idea, de seguir haciendo bloques de pisos. Gracias. Que contesta l'administració. No, després, per si hi ha més. Gràcies. El meu nom és Rosa Maria Mercader. Jo he intervingut ja amb diversos consells de la part i per mi mateix. Jo volia aprofitar preguntar al senyor Duvalta si ja ha finalitzat el tema d'urbanització de la Rambla entre els camps. I de vies, si han acabat el tema de posar tots els bancs que feien falta, si ja s'han arranjat les rèdoles que estaven sueltes. Hi havia aquest tema que estava recollit en l'acte anterior. Hi ha coses que s'han tocat i per tant ja no ho dic, però també hi ha un punt que vaig tocar, que això està dins d'aquest projecte de carrer Castera, Central de Vic i Cartes. I com que jo he vist el carrer Castera, estic particularment interessada, que és el meu pare, que el meu pare va venir doncs, el 30 anys del 82. Ell coneix molt bé la casuística del carrer, perquè en aquest carrer hi havia un mur entre Begur i Badal. Aquest carrer es va obrir nou perquè era un carrer que no es transitava. I aquest carrer, les dificultats que té principalment són que el clavegram està per sobre de les edificacions. Això suposa que tant per al carrer, per a la nostra escala com per a les cales al costat, significa que tenim una despesa de més, perquè han de venir les cubes a buidar sempre, i aquí està el pare per corroborar-ho, que és una despesa, a més amb els inconvenients que a vegades ens porta, perquè últimament vam tenir problemes de rates, que pujaven fins al primer pis. Vam haver d'avisar també l'Ajuntament perquè fessin una desratització perquè tiressin variar el clavegram. Això ha significat una despesa per a la comunitat, que evidentment si estigués ben arreglat doncs tot això ens estalviaria. I ja no només és per a la nostra escala, sinó que és tota l'escala i també en representació d'altres veïns grans, com el meu pare, que també no han pogut venir, però que em faig presó també per part d'ells, perquè van venir els gas, comento perquè sempre estem amb les cubes de que han de venir a buidar les clavegueres, no buidar dintre. Jo aprofitaria també per comentar al senyor Ribalta, si a part d'aquest dia 28, Ribalta, oi? O l'he inventat el nom, eh? Sí, no, no. Doncs que a part d'aquest dia 28, si hi ha alguna manera de posar-nos en contacte amb vostè, per si tenim algun dubte, alguna aportació a fer, perquè també m'agradaria estar una mica al cas. Ja que es fa, va ser si maco, no? A la mateixa vegada que la Rambla, que també és maca.
Gràcies. El problema és que el nivell del carrer, per la placa, està quasi bé horitzontal amb els edificis que han fet nous. Llavors allà no hi havia cap casa, només un tros que era de sobranyes a Begur i estava tallat. I allà hi havia nous, no hi havia res. I allà s'han edificat cases, pisos de 50 habitatges per pis. I sí. Però té que no té desnivell, hi ha un desnivell de 2x3, sobre 4 i no hi ha manera. Un sol. A veure, senyoreta, després si vol, li dono el teu correu electrònic, i qui vulgui un correu electrònic per llegir-se amb mi, per fer qualsevol comentari, me'l demanen, no? Perquè cada cop venen a donar-li. Li respondré només una part, l'altra que correspon a l'administració. La part que jo li puc respondre és que totes les petites coses que demanem de Badal, per exemple, sigui que falti bancs, sigui que hi ha plaques trencades que s'han de canviar, sigui que hi ha escapes d'aigua, o sigui que les jardineres s'ha trencat la canalització, s'ocorre bé aigua, ara ho estan arreglant, molts anys, jo m'enxaco l'administració, l'enxaco. L'arquitecte, el Dueza, quan em veu vindre, ja marxa, s'escapa el territorial. Sí, l'enxaco. Tot, procurem que ho... Ara, jo comprendré que tot no arriba. S'ha fet moltes coses, per exemple, ja davant de la dada d'autobús de Nadal, les rajoles estan soltes, clac, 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 clac. Això ho hem demanat moltes vegades, segur que deu estar anotat, segur, ja ho faran. Es va fent mica a mica, es va fent tot. Li contesto això. Totes les petites coses es van fent. I el que no li puc contestar, que li contestar això a l'administració, és que quan hi ha un arquitecte de Castelles, doncs vigili amb l'arquitecte municipal, vigili amb el tema aquest de les quaques. Que els pocs de la llum i tot hi ha l'aigua puta, també. A veure, Josep, si vols també t'explico el tema de la llum, si vols, però ens està avisant la marca dient que hem d'anar. No, encara no cal. Volia contestar a la senyora Mercadell amb una qüestió. El dia 28 venen els que han dissenyat l'obra, vindran els que han dissenyat l'obra i els que han d'executar l'obra. Aleshores, jo crec que aquell és el moment de... ells ja s'ho estudien i saben el que hi ha en el subsol. Abans d'obrir un carrer o aixecar un carrer ja ho tenen preparat. Però si això no s'han fixat, és el moment de dir-los, escolti, que nosaltres tenim aquest problema del calendari. El dia 28 poden anar directament amb les persones que executaran l'obra. Si no pot ser aquí, demanaran si pot ser Oscus o pot ser el Josep Tous, l'escola, o ja ho direm i farem la publicitat per primer. D'acord? I amb en Josep, un dels postes, això, fins que està previst. No, deixa'm que... Josep, puc explicar amb tu? És el que expliques ara. No, escolta, Josep, els postes aquests d'elèctrics són de Endesa, Fexa o aquest entramat elèctric. L'Ajuntament, i em consta, ha fet requisitòries perquè els treguin. La resposta quina ha estat? La mateixa resposta que té que fa el banc dolent, el Sareb. La resposta és la callada. Aleshores, l'única opció que hi ha és quan s'obri i s'arregli, i està previst d'aquí, no sé, 2 anys, està previst l'arranjament una altra vegada, millorant les condicions de carrer Escandi i fent les voreres de carrer Escandi, en aquell moment aprofitar perquè la FECSA soterri les línies elèctriques. És el que tenim. En relació amb això que estàs dient, justament també hi ha en la zona que esteu dient d'actuació, que penséssim, es va dir aquí, en la cantonada del carrer de Castaràs amb Begur, hi ha un pal d'aquests com han citat, que entenc un pal i uns ferros volant fins a Palau de Canova. Que entenc que tot això amb l'actuació ja es deixa a l'espai perquè després pugui anar a soterrar. Jo espero que sí. Home, no, esperem, no, perquè si no vol dir anar aixecant el carrer. I en aquest cas, jo espero que sí. La reserva de l'espai que passin les canalitzacions. Ho farem el dia 28, sí, sí, sí. Si això no ho han tingut previst. Però això sí que es fa. Segur. Sí, sí.
Donem per tancat ja? Senyors, cada equipament, ja, ja us ho acompanyo. Gràcies. Gràcies per la contribució, per la consistència i